Quan em pregunto per què existeix l'obra d'art, els homes podrien viure sense la Capella Sixtina ni la Venus de Milo. Existeix, per què té tanta importància una cosa que no és necessària? I és perquè l'home és l'únic animal que té coneixement de la mort. Josep Maria Subirachs, pensador i artista polifacètic, escultor, pintor, dibuixant i gravador. El caracteritza un alt domini de la tècnica i una gran escrupolositat formal. S'ha convertit en l'artista més representatiu de la revolució escultòrica de la Catalunya de meitat del segle XX. Com a escultor, ha realitzat des d'obres de petit format fins a grans conjunts monumentals emplaçats en espais públics. Home d'una gran curiositat cultural, que tant li interessa la literatura com el cinema, com la caricatura, com les arts plàstiques. Cites a Stendhal, a Nabokov, inclús a Marilyn, a diferents referents de la cultura visual. Un amic escultor nord-americà em deia que li sorprenia que un personatge com Subirachs no tingués molta més presència i no tingués molt més reconeixement a un nivell internacional. Format en la tradició del noucentisme, la seva trajectòria evoluciona de l'expressionisme a l'informalisme i de l'abstracció a la nova figuració. Josep Maria Subirachs, fill d'una família de classe obrera, neix el 1927 al barri industrial del Poblenou de Barcelona. El meu pare era un simple obrer, la meva mare també era filla del Poblenou, del barri obrer, i no es coneixen casos d'artistes de cap branca, diguem. És a dir, que el que passa que el meu pare, precisament per superar aquest nivell miserable en què ell vivia, tenia com ideal que el seu fill arribés a ser artista. Dels 9 als 12 anys, viu els tràgics esdeveniments que provoquen la Guerra Civil Espanyola, la desfeta republicana de 1939 i l'inici de la dictadura franquista. La precària situació econòmica que viu la seva família a la postguerra obliga en Josep Maria Subirachs a renunciar a fer estudis d'arquitectura i amb 14 anys comença a treballar. Que jo he après escultura anant a buscar aigua a la font, escalfant el menjar dels companys, comprant els tallers, i jo crec que és la manera autèntica, verdadera i definitiva d'aprendre un ofici. El 1942 entra com a aprenent al taller de l'escultor Enric Monjo, on hi ha una activitat frenètica. En aquest taller adquireix coneixements tècnics, però el mestre que en realitat l'influeix més directament és l'escultor Enric Casanovas, amb qui treballa durant un període breu perquè, malauradament, l'escultor noucentista mor pocs mesos després de que Subirachs entri com a col·laborador al seu taller. Casanovas era una persona extraordinària com a home i com a artista. De fet, jo vaig poder estar amb ell poc temps perquè es va morir. Tinc un record extraordinari perquè era un home molt culte, molt civilitzat, molt educat i un gran escultor. Jo crec que és el gran escultor del noucentisme. La influència del noucentisme és palesa en les obres primerenques de Subirachs, com les que mostren la seva primera exposició individual celebrada a Barcelona el 1948. Vivíem en un món molt tancat aquí i vaig tenir una beca de l'Institut francès que em va permetre anar a París, cosa extraordinària en aquella època. I això per mi, per la meva carrera, va ser importantíssim, no? Perquè vaig veure per primera vegada coses que ha sigut dificilíssim, sobretot en aquella època, veure-les en aquest país. Subirachs abandona la serenitat inherent a l'ús exclusiu de les línies corbes i a la pesantor de les formes plenes i estàtiques per refugiar-se en l'extrem oposat.
En aquesta transició hi ha una pugna entre dos camps, el figuratiu, que ja domina, i l'expressionista, que li és més proper. Allò essencial ja no és el tema, sinó el tractament de la forma i de la matèria. El 1953, Subirachs ja ha configurat un estil personal i amb l'escultura a Europa inicia la seva etapa expressionista. A partir del 1949 i fins al 1957 va participar en els Salons d'Octubre que van suposar, per la seva voluntat de ruptura, un canvi de posició de la societat catalana enfront de l'art modern i que per a Subirachs van significar un important reconeixement públic. Subirachs entra en contacte amb els corrents artístics més innovadors. Després de veure obres seves exposades al Saló d'Octubre, el pintor belga Luc Père convida Subirachs a Bèlgica, on resideix i treballa des del maig de 1954 fins al març de 1956. Malgrat la joventut de l'artista, la maduresa comença a advertir-se com a característica principal de les seves creacions. A l'estudi de Luc Père realitza l'obra La dona de Potifar. La jove generació tenia ganes de veure el món, de contactar amb el món de París. Es va formar un grup que es diu la Jeune Peinture Belge, però cada artista determinava la seva pròpia evolució. És a partir d'aquest moment quan Subirachs es converteix en un escultor professional. Aquest pas de passar a fer a ratos perduts escultura, a fer-la plenament, per mi va ser decisiu. El que m'importa és poder viure plenament de la meva professió. L'expressionisme subirachià és més formal que conceptual i s'aprecia, sobretot, en la sintetització de la forma humana i en el tractament de les textures, quan incorpora el grataix, no deixant mai llises les superfícies, fent-les rugoses, aspres, rústegues, per tal d'accentuar la capacitat expressiva de la matèria. Exposa a Noque, Bruges, Brussel·les i a la Biennal d'Anvers de 1955. En el desenvolupament abstracte del tema La Torre de Babel ja pot intuir-se la contracció de tensions necessària per generar altres escultures posteriors. No és una obra que té una intenció cap al espectador, com per exemple un quadre com Munch, el Crit, es dirigeix intencionalment a l'espectador. Però precisament aquesta intencionalitat no hi és a l'obra de Subirachs. Es pot comparar, per exemple, amb la música d'en Stravinsky, que ell admira molt. En Stravinsky mateix ha dit que ell no volia expressar de si mateix. Ell fa una obra i aquesta obra sí que expressa. El gust per evocar èpoques remotes, no només de l'antiguitat clàssica, sinó fins i tot de la prehistòria, ja és ben palès en obres primerenques de Subirachs. En la figura que du el títol de maniquí ídol, l'esquematització d'un personatge femení és portada a les seves màximes conseqüències, en la mesura que braços, pits i coll s'han resolt mitjançant simples figures geomètriques molt pròximes a la forma cònica, mentre que la part inferior del tors, molt més protuberant, pot associar-se a les Venus prehistòriques. En alguna de les realitzacions coetànies, la figura femenina no és tractada tan esquemàticament. De retorn a Barcelona, i amb poc més de 30 anys, l'escultor rep el primer encàrrec d'envergadura, la decoració escultòrica del Santuari de la Virgen del Camino a León, on realitza en bronze les 13 monumentals figures de la façana d'un vigorós expressionisme. El santuario fue recibido inicialmente con reticencias, tanto del pueblo llano como de la gente culta, pero fue una reticencia que enseguida, muy rápidamente, desapareció porque se impuso la gran belleza del edificio y del logro de Subirachs. Hay que tener en cuenta que la obra reflejaba el espíritu de su tiempo y el reto de una vanguardia.
Los que le seguimos muy personalmente en su trabajo, cada día nos admirábamos más de cómo de lo informal salían figuras muy expresivas, no realistas, pero muy expresivas. Cuando uno mira estas grandiosas figuras, da la sensación de que está observando un mundo incluso precristiano, casi el mundo homérico, pero al mismo tiempo henchido de espiritualidad y de cristianismo. Sin embargo, a nivel, digamos, popular, la gente le costaba pararse a contemplar las fachadas porque las figuras les parecían toscas, extrañas, no encontraban las caras con el realismo que aquí a este nivel de un pueblo de Castilla y León están acostumbrados a ver. Ha tenido que superar muchas dificultades e incomprensiones. Detrás de esa aparente fragilidad que tiene como ser humano hay una grandísima fuerza. Las fachadas de las catedrales eran catequesis cristológicas para mucha gente que no sabía leer ni tenía el catecismo en las manos. Entonces eso es gigantesco, que hay ahí miles de kilos de bronce y te dan una explicación armónica de un misterio que es la venida del Espíritu Santo sobre los apóstoles cuando estaban en el cenáculo esperando el Espíritu Santo. Por eso está la Virgen, están los 12 apóstoles y todos los apóstoles tienen sobre su cabeza una llama de fuego, muy expresiva, hecha en bronce, pero muy expresiva. Subirachs realitza 4 portes i diversos elements per a l'interior del mateix temple. No produce solamente admiración, sino una cosa muy especial que muy pocas obras consiguen, és querida. Aquest conjunt monumental, culminació de l'etapa expressionista de l'escultor, ha estat considerat una fita en la renovació artística espanyola del segle XX. Abans de la inauguració del santuari lleonès, Subirachs ja havia fet algunes aportacions molt significatives a la seva ciutat. En aquell moment, a Catalunya, a Espanya, internacionalment, el tret més característic era l'informalisme. És a dir, s'havia arribat a un punt que semblava que la figura ja no podia continuar fent-se i, per tant, es fa l'extracció. En el fons, l'art abstracte ho és tot. L'art no deixa de ser una abstracció. Per entendre'ns, diem art abstracte quan l'art plàstic no representa, o sigui, no torna a presentar res que preexisteix a la realitat. És a dir, quan no representa ni una dona, ni un cavall, ni un ram de flors, ni una ampolla, és a dir, que crea unes formes que no recorden res preexistent, se'n diu art abstracte. Pas de deixar la forma, allò que es veu, allò més proper, més semblant a la realitat, i treballar amb l'al·legoria, el símbol, allò que en diem abstracció. Evidentment, el fet de que apareix l'escultura abstracta, doncs per una societat, no la nostra, sinó en general tota la societat europea, que està tan acostumada, diguéssim, a una escultura de tipus humanitzada, presenta el trasfons d'una manera o d'una altra del cos humà, evidentment l'escultura abstracta causa un gran impacte. Però causa molt més gran impacte que aquesta escultura abstracta es col·loqui en llocs públics, que surti, podríem dir-ne, no a provocar, sinó a ajuntar-se amb la gent i a ajuntar-se a l'època i a fer
conjuntament amb la gent, conjuntament amb l'urbanisme, conjuntament amb l'arquitectura, de fer les característiques i els patrons de lo que defineixen una època. Forma 212 va ser la primera escultura abstracta instal·lada en un indret públic de Barcelona. Allunyada ja de les referències figuratives, la peça significa un pas decisiu de Subirachs en l'evolució cap a l'abstracció que caracteritzaria les seves obres dels anys 60. Tanmateix, per la seva situació allunyada del centre de la ciutat i en un indret recòndit, Forma 212 ni va tenir l'impacte ni va provocar les sorolloses polèmiques que 3 anys més tard causaria a Vocació Marinera, al barri de la Barceloneta. No s'instal·lava una escultura no figurativa al carrer, però allà al mig, aquell impacte absolutament no figuratiu, però que a la vegada evidentment era una vocació marinera, perquè allò podia ser tant la proa d'un vaixell com la cua d'un tauró, era una abstracció, a més d'una valentia i d'una contundència que plantificada allà al mig del carrer va ser un cop impressionant. Era com una negació de l'obra clàssica que ve del Renaixement, que era tan ben feta. No es tractava de fer ja un Leonardo ni un Rafael, sinó que es volia una obra que negués. L'artista es va plantejar suggerir amb una obra no figurativa el clima del món del mar, però no el mar com a naturalesa, sinó el món de la navegació. Crec que les coses potser més creatives són en la meva època abstracta. El procés cap a un estil personal, cada vegada més depurat, el porta a interessar-se per les possibilitats de l'escultura en ferro, però no com a material tractat a la manera dels artesans forjadors, sinó utilitzant tècniques industrials com la soldadura. La utilització d'elements habituals en la ferreria, com barres, cargols i platines, o de restes de peces emprades en la indústria, com bigues i planxes, s'ha interpretat com un retorn als seus orígens, al seu entorn quotidià fins als 25 anys al barri del Poble Nou, amb la visió de les fàbriques i els magatzems siderúrgics. Aquestes peces, la importància que tenen és donar sentit social i donar sentit estètic a una època. A Catedral, 2 planxes serveixen de suport a un creixement d'esveltes agulles que creen un espai i equilibren la superfície de les planxes. Per mitjà de la forma pura, l'artista va tractar d'allunyar l'escultura de tota anècdota, d'accentuar els volums, els espais i els ritmes, d'aconseguir la qualitat de la matèria amb tota la seva brutalitat. Entre el final dels anys 50 i el començament dels 60, Subirachs inicia la sèrie de les penetracions i les tensions, amb falques i tascons encaixats entre si, i tirants i cargols de ferro com a elements plàstics més habituals. Ella és una obra que està a Montjuïc, és de formigó i bronze, està dedicat a la ciutat de Barcelona. És una obra de la meva època no figurativa, de la meva època abstracta, i està fins a aquella època que se n'ha dit de les falques. Són uns elements que penetren uns dintre els altres i formen una estructura molt clara, molt neta. La relació entre els Subirachs i la natura hi ha una contradicció que és enriquidora. Tots som contradictoris, els artistes són els més contradictoris. I aquesta contradicció és l'enriquiment. I aquesta contradicció es dona a la natura. O sigui, així com els Subirachs no l'entusiasma la natura i no l'accepta d'una manera, diria, directa, però en el fons les seves falques i la justa posició de dos elements contraposats és una cosa natural. És el positiu negatiu, que li juga amb el positiu negatiu molt, el buit i el ple, la diferència de colors. Tot això és una dialèctica
d'una cosa que s'oposa a una altra i una síntesi. L'obra d'art és una síntesi resultat d'unes forces oposades. I això ho dona, i això és una continuïtat de la natura. És un reflex de la natura. Encara que no sigui conscient, perquè està millor que no sigui conscient, perquè aleshores és més profund. Les possibilitats de crear composicions amb acoblaments es van multiplicant amb configuracions diverses que s'oposen o es complementen. Matèria i forma, buit i ple, horitzontal i vertical, gravitació i contrapès. Formalment, les obres provoquen a l'espectador sensació de tensió o equilibri, estabilitat, pressió o ascensió. Amb suggestives policromies i textures raspades, brunyides o polides, l'artista tracta de ressaltar els contrastos entre els diferents materials, alhora que evita falsejar la naturalesa dels mateixos, de manera que els cargols serveixen per cargolar i els cables per tensar. Jo no sóc un artista intuïtiu, sóc un artista cerebral. Aquest és una de les obres potser de més gran tamany. Està a la ciutat de Mèxic, a la capital de Mèxic, i que va ser feta l'any 68 amb motiu de les Olimpiades que hi va haver a la ciutat de Mèxic. És una obra de formigó de gran tamany, com es pot veure. És una obra, per exemple, que és abstracta, però que està plena de simbolisme, també. L'any 1959, Subirachs realitza en col·laboració amb el ceramista Antoni Comella un mural de gres per a la façana de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona. A l'esmentat relleu, únic element ornamental de l'edifici, hi representa les taules de la llei. Per l'artista no hi ha arts majors ni arts menors, perquè allò que realment considera important és que l'obra estigui ben pensada, ben realitzada, ben aconseguida. L'artista no lluita amb la matèria, col·labora amb ella, dialoga amb ella. És a dir, quan un artista agafa una matèria, no intenta posar amb calçador les seves idees a la matèria. Això seria una lluita, una contradicció. La matèria seria hostil a la seva idea i se li posaria en contra. Un dels èxits de l'artista és encertar el material. Per això, a l'hora de projectar, l'artista ha de tenir en compte que els materials escollits condicionaran les parts físiques de l'obra. Subirachs ha mostrat sempre un gran respecte per la matèria i per la manera de treballar-la. Entre els metalls no fèrrics, el més utilitzat per Subirachs és el bronze, un material noble, manejable, amb força, lluny de la fredor del marbre o la rigidesa de la pedra. Pel que fa a les obres en pedra, la varietat de les utilitzades per l'escultor és àmplia. Segons la forma que un ha triat per expressar aquesta idea, llavors busca els materials idonis. Una de les característiques és la textura. És a dir, la textura és la pell de l'obra. La textura rugosa moltes vegades, molt brutalista, o també pot ser la textura polida, és a dir, la textura se sol dir de la cosa que té, com si diguem, una espècie d'accident en la forma. A diferència del fang, que es treballa per addició i es pot modelar, la pedra es treballa per extracció i no permet corregir els possibles errors comesos. L'únic material plenament del segle XX que ha temptat Subirachs ha estat el formigó,
del qual ha sabut apreciar i aprofitar les possibilitats que ofereix. El formigó armat, molt resistent a la compressió i a la tracció, permet fer obres de grans dimensions i amb estructures formals atrevides. Subirachs sempre ha cregut en la integració de l'art quan l'artista treballa en la col·laboració amb els tècnics, els artesans i els arquitectes. Moltes de les seves intervencions en l'espai públic van lligades a l'arquitectura. Si hagués pogut estudiar una carrera, era estudiat arquitectura, perquè jo l'arquitectura l'admiro molt i segurament hauria sigut arquitecte. Allà on veig els Subirachs amb propostes més potents visualment o que més t'impacten és amb l'obra monumental. En aquest moment de trencar en convencions, pots aprofitar del passat tot el que serveix, però el que les noves tecnologies i els nous materials et siguin útils, és lícit que l'artista ho faci. I el formigó ha donat unes grans possibilitats, doncs les hem d'aprofitar. Perquè l'art s'ha de posar a tot arreu. Jo admiro aquells artistes del Renaixement que feien escultura, feien pintura, feien arquitectura, però també feien vestits, també organitzaven festes, també dissenyaven mobles, feien de tot. Perquè fer art no vol dir fer escultura o pintura. Fer art vol dir posar estil als objectes que un ha de viure. En els objectes que un ha d'abusar, quan hi ha estil, són obres d'art. L'obra, tal com jo la faig, és una obra molt cerebral, és a dir, molt pensada. Primer és el dibuix. El dibuix és el primer, pas que l'idea que està, presumida o amagada en el cap de l'artista, es materialitza. És sobre el paper, en el dibuix, després es fan uns bossets a petit tamany, ja a tot volum, després més gran uns models i finalment la matèria definitiva. El dibuix és el primer estat de tota obra plàstica, però també és, per si sol, un gènere definitiu. Si l'art sempre és metàfora o ficció, o les dues coses alhora, el dibuix és, per la seva essencialitat, l'art en estat pur. Jo tot ho dissenyo abans i a més estic molt orgullós d'això, perquè sembla, en principi sembla de dir com una espècie d'inseguretat, no? De no atacar directament l'obra. Però no, perquè jo trobo que precisament el disseny, o sigui, el projectar una cosa abans de fer-la, és una de les característiques que diferencia els homes dels altres animals. Subirachs fonamentalment és un escultor. Quan dibuixa està pensant ja en la realització d'aquelles formes, d'aquelles idees, amb la tridimensionalitat. Per tant, aquests dibuixos de Subirachs, tant els que són més de fantasia o els que són pròpiament projectes o esbossos per la seva obra escultòrica, tant més de petit format com monumental, trobo que són interessantíssims perquè ens permeten entendre tot el procés de la idea a l'obra en la que el dibuix té un paper fonamental. Les recerques que es plantejava Subirachs fins aleshores eren essencialment estructurals i matèriques, però a partir de l'abstracció evoluciona cap a una nova figuració amb la intenció d'enriquir la seva obra de més elements comunicatius. No es tracta d'una figuració representativa, sinó d'una figuració significativa. Sense fer concessions, intenta evitar que l'obra esdevingui hermètica i pretén que sigui comprensible per a tothom. De manera oberta i manifesta, reivindica el tema, no pas l'argument ni l'anècdota. Fuig de la representació, però se serveix d'elements figuratius. D'altra banda, en incorporar referències arquitecturals, com fragments de motllures i buidats, pretén evitar que l'espectador vegi una representació realista i capti, en canvi, la condició simbòlica de cada obra. És l'etapa en la qual l'artista consolida l'anàlisi de les dualitats i de les oposicions, positiu i negatiu, masculí i femení, espai i temps,
dia i nit, vida i mort. Un precedent d'aquesta etapa va ser el monument dedicat a l'inventor del submarí Tíneo, Narcís Monturiol, inaugurat el 1963. El monument a Monturiol, que en fi és un monument que en certa manera és un monument bastant diferent, que no hi ha la senyora amb el ram de llaurer ni el bust de l'homenatjat, sinó l'obra de l'homenatjat, en aquest cas el submarí. Els principals recursos plàstics que l'escultor introdueix en aquesta època són els perfils correguts formant frisos amb motllures, les formes tornejades, les balustrades i, sobretot, l'oposició convex-còncau, positiu i negatiu. En introduir el negatiu, aconsegueix efectes òptics i sorprenents que li permeten usar la figuració sense caure en el realisme. La forma en negatiu esdevé com una empremta, una mena de fòssil del que resta d'algun ésser o element que ja no existeix físicament. A la Basílica de l'Abadia de Montserrat, l'any 1977, Subirachs dissenya la capella del Santíssim i aconsegueix crear un misteriós àmbit d'intimitat que convida al recolliment i a la reflexió. És un espai d'una austeritat fantàstic i està concebut de tal manera que això impacta. I llavors aconseguir transcendir aquests aspectes més terrenals amb una obra i arribar a aspectes pràcticament espirituals està a l'abast de molt pocs artistes. El fris de bronze, concebut com un passamà que s'estén a banda i banda de la porta que uneix la capella amb la nau, concentra gairebé tota la simbologia de l'obra subirachiana i vol ser com les llindes de les catedrals medievals que representaven el cel i l'infern. Aquí es representa el bé i el mal, la vida i la mort, la raó i el caos. Tots els elements remeten a una iconografia basada en la confrontació de contraris. A cada símbol del mal s'hi oposa un del bé. Amb aquesta manera que té de conciliar la història de l'art amb una radical modernitat és el símbol. La Torre de Babel, representada també com a símbol de l'essència de l'art, metàfora de l'oposició entre l'home i la natura, apareix en diverses versions escultòriques. L'oposició art-mort s'accentua mitjançant el contrast entre l'horitzontalitat feixuga d'un os i l'impuls ascendent de la torre. Arriba un moment en què l'artista, per expressar la realitat, no la pot explicar i aleshores, el mateix que feien els antics, el símbol ho expressava tot d'una manera diguéssim, no racionalitzable. Tant els temes del Renaixement i del Barroc, com les referències al món hel·lenístic i romà, són recuperats per Subirachs amb més ironia que nostàlgia. És interessant afegir que quan recupera els temes aquests renaixentistes o barrocs o del manierisme, el que ho fa no donant les obres senceres, com feien ells, sinó trencades, escapçades, com trencades. Això em sembla clau, perquè això és el que dona, diguéssim, el caràcter de que és real, de que és nostre, que és de la nostra època, perquè la nostra època, el passat, ens arriba fragmentat. Ara no comprendríem l'Acròpolis d'Atenes si hagués arribat sencera. No l'entendríem, perquè l'art grec era pintat, era un art pop, era pintat de coloraines. En canvi, ara ens arriba descolorit i trencat, i l'entenem. A l'obra titulada Príap, divinitat grega que simbolitza l'instint sexual, l'obelisc fàl·lic esdevé el protagonista, mentre que amb l'obra jònica l'escultor gosa fins i tot inventar una nova figura mitològica, transformant en columna una figura femenina. Les obres públiques, potser el difícil és això, encertar en la proporció. Si són massa grans, són un monstre, i si són massa petites, són ridícules. És a dir, el que cal és proporcionar-les en l'entorn.
com aquesta que està a Hospitalet i que simbolitza l'escut de la població d'Hospitalet, la creu de Santa Eulàlia en forma d'èquids en la part de baix i les 4 barres en forma també de falca que penetren dins la creu, que són els 2 elements de l'escut de la població d'Hospitalet. Entre l'obra pública de Subirachs destaquen amb llum pròpia els monuments carregats de simbologia nacionalista. L'any 1982 s'erigia a Cervera el monument al redreçament de la Generalitat de Catalunya. El monument és constituït per 4 columnes de formigó, treballades i texturades a la manera habitual de Subirachs, que simbolitzen les 4 barres catalanes en un impuls ascendent per donar la sensació de redreçament. El verdader art social és fer obres en llocs que tothom les pot veure i per això l'obra gran m'agrada fer-la perquè vol dir fer obra en lloc que tothom la pot disfrutar. El monument a Manresa és com una al·legoria de l'escut de la capital del Bages. Quan el 1990 Subirachs va rebre l'encàrrec de realitzar el monument al mil·lenari de Catalunya per a la ciutat de Tarragona, l'escultor optà per rescatar una idea de l'etapa denominada de les penetracions, amb la intenció de plasmar la idea del pas del temps, representar les 2 primeres formes creades per l'home, el dolmen i el menhir. Jo crec que l'home fa obres d'art perquè té noció del temps, i té noció del temps, del límit del temps, o sigui, de la mort. Els altres sers no saben que s'han de morir, i per tant, quan no saben que s'han de morir, van vivint d'una manera instintiva, sense cap preocupació metafísica. Però l'home sí que sap que s'ha de morir, l'home té noció del temps, i aquest fet dramàtic és la seva força, és el que fa que vulgui persistir més enllà d'aquest final gràcies a l'obra d'art. I jo crec que el temps s'ha de tenir sempre en compte perquè és el que ens dona la mida dels nostres límits, però també de la nostra grandesa. A la ciutat de Girona, l'any 1986, s'inaugurà una escultura que Subirachs denomina l'Arquitecte. La peça commemora el 600 aniversari de les reunions que els mestres d'obra van fer per decidir la solució arquitectònica que es donaria a la construcció de la catedral, que esdevindria el temple amb la nau més ampla fins aleshores. És una obra que sintetitza estils d'èpoques anteriors de l'escultor: expressionisme, abstracció i nova figuració. A més de fets històrics i símbols d'identitat, també han estat homenatjats amb monuments commemoratius esculpits per Subirachs, personatges destacats de la història i de la cultura catalanes. Amb diversitat de formes, l'artista tracta de transmetre el sentiment col·lectiu sintetitzant el significat d'un fet o d'un personatge d'especial relleu històric. En la seva revisió de cultures pretèrites, l'escultor inclou la reinterpretació del tema eqüestre, que anirà reprenent amb certes variants al llarg de la seva trajectòria. Tanmateix, des que el 1968 tractà el tema per primera vegada, en cap de les obres eqüestres no havia inclòs la figura del cavaller fins que va realitzar el monument dedicat al comte Borrell II. Neoexpressionista, abstracte i concret alhora, de majestuosa presència i que el seu autor va descriure com la primera estàtua eqüestre postmoderna. En el monument a Ramon Llull, el pensament del filòsof medieval és representat al·legòricament per l'escala de l'enteniment. Això és una obra que està a Montserrat, està dedicada a Ramon Llull i és una manera plàstica, tridimensional, de representar un dels grafismes de Ramon Llull. Sabem que Ramon Llull sempre tot ho dibuixava, les seves idees les dibuixava, i va fer aquella escala de la creació, dels sers de la creació, que jo vaig voler representar d'una manera tridimensional, també en formigó, en la muntanya de Montserrat. Sí, és una espècie d'escala que es va obrint fins a arribar a l'últim esglaó, que és purament cúbic, que simbolitza l'idea de Déu. Subirachs sempre ha manifestat que, per manca de recursos, de ben jove va haver de renunciar a la seva aspiració de fer estudis d'arquitectura.
Aquesta frustrada vocació aflora constantment, tant en la seva concepció de les formes i dels espais, com en moltes de les estructures que adopta. Esmentem, per exemple, l'escala, com un dels elements arquitectònics que ha utilitzat dotant-lo d'un profund contingut simbòlic. En el monument a Francesc Macià, inaugurat a Barcelona el desembre de 1991, mentre la base simbolitza la història de Catalunya, l'escala invertida amb el final inacabat suggereix que el país segueix construint-se dia a dia, avançant graó a graó cap al seu futur. Un altre gènere que també ha abordat l'escultor és el retrat, tractant de copsar la fesomia de cada personatge, però, sobretot, tractant de destacar els trets més singulars de la seva personalitat. L'escultor modela els rostres amb factura expressionista. Destaquen dins aquest gènere els retrats que hi ha al pati dels tarongers del Palau de la Generalitat de Catalunya dels 4 presidents que, des de 1931 i fins a les primeres eleccions autonòmiques celebrades a la postguerra, van presidir la Generalitat de Catalunya. El tema jordià és recurrent en l'obra de Subirachs, però cal remarcar que en abordar-lo sempre ha tractat de distanciar-se del caràcter folclòric del símbol, evitant representacions tòpiques. Un exemple del propòsit d'universalitzar el personatge és el mural que realitzà per decorar la lòtgia que comunica el pati dels tarongers del Palau de la Generalitat amb el pont neogòtic d'accés a la Casa dels Canonges. La imprescindible referència al Sant Patró de Catalunya que comportava l'encàrrec suggeria a l'artista la idea de fer transcendir a Sant Jordi els límits simbòlics i geogràfics habituals, de manera que, proposant una doble lectura, fusionant la llegenda cristiana del Sant de Capadòcia i el mite grec del laberint de Creta. On s'hi veu Sant Jordi, que era el tema obligat que havia de fer, però matant el Minotaure, perquè jo vaig voler intemporalitzar, diguem, el tema de Sant Jordi amb el tema mític de Teseu, i que crec que en el fons és el mateix. Teseu, Sigfrid, Sant Jordi, Perseu, són el mateix personatge que mata el monstre i per tant jo vaig voler unir els dos temes. A la paret oposada hi ha la porta de la sagristia de la capella de Sant Jordi, esculpida en bronze pel mateix artista. L'emblema heràldic de Catalunya apareix de manera esquemàtica, les 4 barres caient verticalment sobre unes cadenes, símbol de l'esclavitud. Les cadenes també les podem veure al relleu adossat a un dels murs de l'edifici del Parlament de Catalunya que l'Associació Catalana d'Expresos Polítics va encarregar a l'escultor en homenatge a la resistència catalana. Jo crec que l'home és un animal de símbols, un animal que necessita la metàfora per crear el seu estil, la seva manera de viure, i jo m'agrada ser un escultor de Catalunya perquè m'agradaria ser recordat com un creador de símbols del nostre país. La porta de Sant Jordi, que comunica el Palau del Lloctinent amb el Saló del Tinell, va ser concebuda com un gran plafó que sintetitza tota la història de la Corona d'Aragó. L'escultor convertia els 2 batents de la porta en un immens mural de bronze presidit per la imatge de Sant Jordi amb el drac vençut als seus peus. La intervenció de Subirachs en el nou edifici de l'Ajuntament de Barcelona va consistir en 2 parts: la façana de l'edifici més alt i el fris que corona el cos baix del nou edifici i que, fent de pont sobre el carrer de Sant Miquel, s'uneix amb l'edifici antic. La façana va ser recoberta amb plafons d'alumini amb l'escut de la ciutat en 11 variants com a tema. El fris de formigó té 46 metres de longitud i sintetitza bona part de la història de la ciutat de Barcelona. Les coses en la meva obra podran estar acertades o no, però vull dir, mai són arbitràries, vull dir, no n'hi ha res posat perquè sí. Lletres i xifres, com a signes de comunicació, han estat elements repetidament emprats per l'artista que ha fet més d'un homenatge a la tipografia en els relleus i baixos relleus d'algunes façanes barcelonines.
Subirachs ha viscut una època amb una pressió forta a nivell inclús d'opinió, de crítica, que l'ha sabut superar a través de la seva independència com a creador i del seu llenguatge i de fer el seu camí. L'any 1986, la Junta Constructora del Temple pren una audaç decisió: encarregar a Josep Maria Subirachs la realització dels grups escultòrics de la façana de la Passió. M'agradaria poder-te fer un encàrrec molt important, la façana de la Passió de la Sagrada Família. L'escultor, que ja està en la maduresa de la seva carrera artística i que des de molt jove ha manifestat la seva admiració envers l'obra d'Antoni Gaudí, accepta el repte, però posa com a condició poder realitzar l'obra amb total llibertat, seguint el seu propi estil. En Gaudí no volia de cap manera que la façana de la Passió de l'escultura fos igual que la del naixement, i la cosa és ben raonable, no és el mateix. Doncs fer la glosa d'un infant que neix que fer la glosa d'un home que el claven a la creu. Per a representar els tràgics 2 darrers dies de la vida de Jesús de Natzaret, l'escultor recupera l'expressionisme figuratiu buscant l'efecte dramàtic que el tema requeria i proposa una lectura que segueix una línia ascendent en forma d'S que es distribueix en 3 nivells. La narració, presentada de manera gairebé cinematogràfica, comença, doncs, a l'esquerra de la part baixa amb l'escena del darrer sopar de Jesús amb els seus deixebles i acaba amb l'escena de l'enterrament. La façana de la Passió s'ha de tenir en compte que en Gaudí només va deixar fet un dibuix i en els seus col·laboradors els hi va dir: jo no faré res més d'aquesta façana. De fet, el que jo haig de representar a la façana de la Passió és, com el nom indica, la Passió de Crist, o sigui, els 2 darrers dies de la vida de Crist. La meva inspiració, en fi, de fet, és els evangelis, vull dir que són els documents que hi ha de l'època. Totes aquestes portes que ens ha deixat extraordinàries de la Sagrada Família són com grans llibres que tenen una qualitat i una força extraordinària. Ell sap juntar la funcionalitat d'una porta, una entrada, amb l'escultura. El tema amb una obra d'art no és el més important, però naturalment també té la seva importància. I sobretot jo crec que l'obra religiosa encaixa molt bé amb l'obra d'art, perquè tots 2 apunten cap a uns fins metafísics. És a dir, el tema religiós és un tema que de tota la història ha sigut sempre un tema preferent per als artistes perquè precisament tots 2, com he dit, doncs apunten cap a aquests fins superiors, cap a aquests fins metafísics que l'art doncs s'hi troba també. La Sagrada Família no és més que la història dels pobles, que tots els pobles tenen moments d'eufòria, de moments que tot va bé, o que sembla que va bé, i moments de desencant. Es discutia si un monument inacabat es podia acabar. I la Sagrada Família era un monument inacabat, però era també un encàrrec arquitectònic en marxa. Se li ha fet política des d'un punt de vista estètic i s'ha posat en controvèrsia, sobretot, i no ens enganyem, per la seva intervenció a la Sagrada Família. Perquè se suposa que un temple està fora de l'espai del temps. Era normal que hi haguessin una gent que estessin a favor i una gent de continuar i uns altres que no, però el que no hi ha dubte és que Gaudí és conscient que l'obra durarà segles i fa les coses
pensant en això. L'actitud que jo prenc davant del tema religiós és sobretot aquesta espècie de posició que l'home té, que no tenen els altres animals, aquesta posició que té de coneixement de la mort. És a dir, l'home és un animal que sap que s'ha de morir i llavors es defensa i crea, doncs, coses per lluitar contra aquesta idea, bàsicament, inicialment negativa, i serveix, doncs, per poder superar aquest trauma de la mort. I llavors la religió, que també apunta cap al mateix, doncs s'hi acopla molt bé amb el fet artístic, ja que ell també és una defensa contra la mort. Jo crec que en aquesta obra de la Sagrada Família no hi ha el més creatiu de la meva obra, per tant, el que m'interessa és que l'altre sigui apreciat. El que passa que la Sagrada Família, doncs, pel seu tamany, diguem, i tot és tan espectacular, que sí que de vegades fa oblidar doncs, que hi ha una altra obra que en el fons té més interès i la gent distreta no la veu, no? És una etapa molt important dins de la meva biografia, dins de la meva vida. Ara, dins de l'estil, diria que no. Jo crec que, en fi, abans, fins i tot paral·lelament, i fins i tot diria després, o sigui, en aquests dies que ara, diguem, hi ha coses molt creatives i que sí que marquen, perquè són més lliures i per tant és una obra llavors més creativa. Ara, en la Sagrada Família hi ha moltes coses, inclús a segon pla, diguem, que s'han de descobrir, que provenen del meu estil anterior. Subirachs és conegut sobretot com a escultor. En realitat, però, es tracta d'un artista polifacètic que no s'ha expressat únicament mitjançant la creació tridimensional, sinó també gràcies a altres tècniques com el dibuix, la pintura, l'obra gràfica o l'encunyació de medalles. Després de la seva etapa a la Sagrada Família, un pensa que Subirachs està esgotat, ha fet tot el que havia fet, ha donat tot el que havia de donar i a més ho ha fet amb gran dificultat els últims temps. Per tant, t'esperes alguna cosa més, però no massa més. Clar, de sobte apareix aquesta obra renovada, evidentment utilitzant el seu llenguatge, la seva iconografia. Ell no ha deixat mai de pintar, ha incorporat la pintura a la seva obra, és a dir, el fet de pintar no és nou per ell, però sí que ho és probablement la manera com pinta, perquè ara utilitza l'acrílic, abans utilitzava l'oli, per tant vol dir que també li permet una execució més espontània, més fresca, i a mi m'ha sorprès moltíssim. I a més he vist un Subirachs d'una certa melangia, és una pintura molt lírica la que fa i té aspectes com de reflexió una mica inclús del que és la seva trajectòria com a escultor vital i sobretot ara em venen a la memòria els paisatges que ha fet combinats amb l'arquitectura, aquestes petites pedres, aquests petits detalls que inclús al·ludeix a la pintura una mica clàssica, no? La pintura flamenca, aquelles pedres precioses que trobes a Juan de Flandes. Jo trobo que és una obra molt interessant i que veritablement ha sigut una sorpresa extraordinària. De sobte trobar-te, doncs, no amb un quadre que esporàdicament un dia ha sortit, sinó amb una producció que continua i que ens explica doncs, que l'escultor quan pinta està en plena vitalitat i renovat i una mica deixat
de començar una nova etapa després de l'esforç que li va suposar a nivell de tot tipus, a nivell físic, a nivell emocional, a l'encàrrec de la Sagrada Família, on t'hi va donar el millor d'ell mateix. Bé, és un canvi degut a realment l'esforç que vol el treball de l'escultura, doncs se'm fa impossible ara, però en canvi tinc necessitat per sobreviure de treballar, diguem, per omplir la meva vida, doncs treballant. I llavors la pintura físicament encara la puc aguantar. El Subirachs sempre havia sigut una mica pintor, perquè diverses escultures d'ell incorporaven la pintura. El que passa és que en aquells casos la pintura era complementària, no era secundària tampoc, perquè en moltes obres era 50-50, no? Però ja pintava, el que no pintava amb un protagonisme total. És el mateix, perquè l'únic que canvia és la tècnica. Però en el fons, el fons de la cosa tant és pintura com escultura, com arquitectura, fins i tot diria en els arts del temps, la música i la literatura també tenen els mateixos, no sé, els mateixos problemes, diguem, per al creador. El que es tracta és que també tingui naturalment qualitat pictòrica, que em fa por que la figura en la pintura no caigués a l'anècdota, no quedés una mica un cromo, sinó que són uns paisatges com, no sé, com metafísics. L'art, pel caràcter intemporal de l'obra i pel seu valor metafísic, és el que veritablement s'oposa a la mort. L'ésser humà, davant la tràgica informació que la vida té un límit, es revolta i inventa l'art per defensar-se de la desesperació, un suprem esforç per lluitar amb honor en una batalla perduda per endavant. L'obra de Josep Maria Subirachs és el referent de l'Espai Subirachs, un veritable espai antològic, un espai enclavat a Barcelona com a punt de referència en el circuit cultural obert als corrents artístics d'arreu del món.